Benvinguts aquí al canal Fisimàtiques amb vosaltres. Tornem de nou al curs de vectors a l'espai del nivell de segon de batxillerat. Ara ja repassant els continguts teòrics que vam donar al vídeo de característiques d'un vector. Doncs comencem amb el primer exercici d'aquest apartat, que diu el següent. Donat el vector 1, que té components menys 2, 1, 3, calcula les coordenades dels següents punts. Apartat A, l'extrem del vector quan l'origen és A, 4, menys 1, 5, i B, l'origen del vector quan l'extrem és B, 0, 0, 0. En aquest moment us animo a que atureu el vídeo i intenteu resoldre l'exercici per vosaltres sols, a veure si us surt. I quan el tingueu, doncs que reprengueu el vídeo i així mireu una altra resolució d'exercici diferent a la vostra, o també pot ser que sigui la mateixa, i podeu comprovar si efectivament heu fet bé l'exercici i si no, on us heu encallat. Sí, doncs anem a fer l'exercici. Diu, donat el vector 1 menys 2, 1, 3, ens donen aquest vector d'aquí, el vector que té com a components menys 2, 1, 3, calcula les coordenades dels següents punts. Apartat A ens demana les coordenades de l'extrem si sabem que l'origen és el punt A, 4, menys 1, 5. Vale. Sí, doncs el que sabem d'aquí, doncs que si a l'extrem l'anomenem B, l'extrem B, doncs tenim que el nostre vector 1, com que té origen A i extrem B, doncs també el podem representar per el vector AB, sí, que té com origen A i extrem B, ja el representàvem així, recordeu. I ara, doncs, anem a calcular això, sí, recordeu, com que tenim que 1 és AB, doncs el que tenim és que el vector 1 serà extrem menys origen, a l'extrem és el B i a l'origen l'A. Per tant, extrem o B menys a l'origen o A, i d'aquí fixeu-vos que només tenim una incògnita, que és el OB. Per tant, ho podrem fer. Tenim que el vector 1 té com a components menys 2 o 3, el vector OB té com a components les coordenades del punt B, que és el que volem calcular, per tant, ho deixem així, OB, i el vector OA té com a components les coordenades del punt A, sí, de l'origen. Per tant, 4 menys 1, 5. D'aquí tenim que OB, per tant, és menys 2, 1, 3, més 4, menys 1, 5. I ara sumem component a component i tenim menys 2, més 4, 1, menys 1, i 3, més 5. I d'aquí traiem que el vector OB és menys 2, més 4, 2, 1, menys 1, 0, i 3 més 5, 8. I com que sabem que el vector OB té les mateixes components que les coordenades del punt B, d'aquí traiem que a l'extrem del vector, que l'havíem dit B, doncs efectivament té aquestes coordenades. B, 2, 0, 8. I ja tenim l'apartat A resolt. Tenim les coordenades de l'extrem del vector. Anem ara a per l'apartat B, que és molt semblant, però al revés. O sigui, ens demana les coordenades de l'origen del vector, que l'anomenarem A, l'origen, i ens diu que l'extrem és el punt B amb coordenades 0, 0, 0. O sigui, és l'origen. D'aquí, el que traiem és que el vector 1, com que té com a origen el punt A i com a extrem B, també el podem representar com abans, com el vector AB. I a partir d'aquí, fent el mateix que abans, que el vector AB doncs és les coordenades de l'extrem menys les coordenades de l'origen, tenim que 1, que és, bé, el deixem així de moment, és les coordenades
de l'extrem, o bé menys les coordenades de l'origen o A. El vector 1 és el menys 2 o 3. El vector o bé té les mateixes components que les coordenades del punt B, per tant 0, 0, 0, i menys OA, que és el que volem calcular. I d'aquí traiem que OA és doncs el 0, 0, 0, menys, menys 2, 1, 3. I per tant, OA és, restem component a component, 0 més 2, 0 menys 1 i 0 menys 3. I per tant, d'aquí traiem que OA és 0 més 2, 2, 0 menys 1, menys 1 i 0 menys 3, menys 3. Per tant, tenim que l'origen del vector té les, és el punt A, sí, que té les mateixes coordenades que les components del vector OA. Per tant, 2 menys 1 menys 3 serà l'origen d'aquest vector. Sí, heu vist que això tant es fa igual com amb una, com amb dues dimensions que amb tres dimensions. L'únic que canvia és que amb tres dimensions hi ha tres components o tres coordenades i amb dues dimensions doncs, només hi ha dues. Però el procediment és exactament el mateix. Espero haver-los pogut ajudar amb la meva explicació i si ha estat així, si us plau, apreteu el m'agrada en aquest vídeo i també us convido a que us subscrigueu al meu canal on trobareu molts més vídeos d'aquest estil i cada vegada més material que us podrà ajudar. I sobretot aquest curs anirem cada vegada gravant més vídeos per tal d'intentar acabar el més aviat possible aquest curs i tots els continguts de vectors a l'espai. Bé, no els trec més temps, sí que tingueu un excel·lent dia i fins aviat!